Ferran Requejo és un dels grans experts en federalisme i una veu seguida pel socialisme. Estudiós de la política, però, darrerament ha començat a escriure sobre independentisme. Hem volgut entrevistar-lo per saber quin és l'escenari polític que es pot esperar més enllà de les consultes i quina és la seva visió de futur. El gran mèrit de les consultes és que han trencat com una mena d'horitzó mental que hi havia a la societat i a la ciutadania de Catalunya de que aquest tipus de coses no es podien fer. És a dir, això em sembla que és positiu, és una iniciativa de la societat civil, per tant, és, diguem-ne, no inconstitucional, i per tant, això ha creat, està creant, diguéssim, la imatge de que aquest tipus de processos són no només desitjables, sinó que són desitjables i possibles. Sí, perquè jo crec que la cultura espanyola, política espanyola, que és molt primitiva, és molt primària, molt poc formada en termes, podríem dir, d'una cultura democràtica federalitzant o federal que existeix en altres estats complexos com nacionalment com és l'espanyol, no autoritzarà mai una consulta, diguem-ne, de referèndum de caràcter d'autodeterminació. Per tant, això s'ha de fer des de fora, amb caràcter unilateral, i això sí, buscant molta legitimació des d'instàncies internacionals, fins i tot amb la participació d'observadors, etc. La Unió Europea és una unió d'estats. Per tant, en primer lloc, dirigirà els seus, diguem-ne, recomanacions cap a l'estat espanyol i no anirà en contra de l'estat espanyol. Però també és una organització basada molt en principis democràtics. I, per tant, si hi ha una majoria social sòlida, etc., Europa tindrà un problema. No podrà despejar córrer només, i llavors sí que pot ser un element que ajudi, si hi ha majoria social, que ajudi a precipitar la independència. És un exemple de tot aquest procés de reforma estatutària. És a dir, no només pel mateix procés de reforma, sinó que parlant fins i tot amb dirigents polítics espanyols, parlant amb acadèmics, és a dir, gent il·lustrada de Madrid, diguéssim, d'universitats, etc., que tenen fins i tot una actitud oberta respecte a aquests temes, etc., hi ha límits conceptuals. O sigui, hi ha línies que ni polítics ni acadèmics travessen mai. Entre altres coses perquè no és el seu problema. És a dir, ells tenen el problema nacional resolt i, per tant, això no forma part de la seva agenda mental. I, per tant, com que no han reflexionat gaire tampoc sobre això, estan molt poc mentalment preparats per entomar el tema. Els valors són molt senzills, els conceptes són molt primaris i les referències històriques són molt reconstruïdes en funció d'una història d'Espanya molt pensada des del centre. Trencar això és molt difícil. Això només ho pots trencar, i aquí és el meu canvi. Jo abans recolzava un federalisme plurinacional, però actualment crec que anar de federalista a Espanya és anar una mica d'il·lús, fins i tot de tonto útil per les posicions més jacobines espanyoles. Sí, ja amb la posició del PSC, efectivament, serà molt important. De moment encara segueixen amb una inèrcia, podríem dir, històrica, però hi haurà un moment en què el PSC s'haurà d'haver fet gran. És a dir, haurà de donar respostes que no siguin les tradicionals, perquè ja no serà el tipus de música que la societat catalana de manera majoritària voldrà escoltar, i per tant, o bé ells fan una evolució en conjunt, no és descartable que hi hagi una ruptura. Efectivament, hi ha indicadors que fan veure que fins i tot dintre del PSC el nombre d'independentistes va creixent, dit amb tota la prudència que aquestes enquestes, en fi, poden mostrar, però que si la independència a Catalunya va creixent, és lògic que també vagi creixent dintre dels propis partits, i hi ha sectors catalanistes en el PSC. Això és clau, o sigui, a Catalunya mai podrà ser independent si no hi ha un molt bon grup de persones del que es pot anomenar l'independentisme en castellà. Que això ha crescut, efectivament, i el tema econòmic és clau per això. Perquè una de les coses que s'està aconseguint per part dels sectors, podríem dir, no hi ha independentistes, sinó catalanistes en general, és
transmetre, fer veure a la població el que es pot anomenar d'una manera clara un espoli fiscal i un dèficit flagrant d'infraestructures de Catalunya respecte a altres zones de l'Estat. És a dir, que és l'independentisme per criteris estrictament econòmics, que una col·lectivitat tingui un dèficit del voltant del 10% del seu producte interior brut, això no passa enlloc del món. Això no és solidaritat, això és espoli, això és arrabassar recursos, diguéssim, respecte al balanç del que un aporta i el que un rep. Això, en fi, la solidaritat té límits i ha de tenir límits, perquè si no és una solidaritat completament injusta. Home, si veig les condicions clares i que això té perspectiva de futur, hi ha lideratges ben construïts, estem en una societat sòlida, etc., jo votaria clarament a favor de la independència de Catalunya.